El secretari general del Departament d'Interior, Relacions Institucionals i Participació, Joan Boada, s'ha reunit aquest divendres amb els alcaldes dels municipis de les zones nuclears d'Ascó i Vandellòs per informar-los dels acords assolits amb el Consell de Seguretat Nuclear per millorar la comunicació dels incidents a les centrals. Una reunió de la qual els alcaldes n'han sortit prou satisfets. Amb tot, reclamen l'implicació de la Generalitat per acabar amb les carències i la desinformació a l'entorn de les centrals nuclears i els incidents que s'hi han produït. Boada ha explicat que el govern català està al costat de les reivindicacions dels alcaldes i que reclamaran una major participació en el Pla Exterior d'Emergència Nuclear de Tarragona, el PENTA, un pla que s'ha de revisar i actualitzar per tal d'adaptar-lo a diferents canvis pel que fa a les emergències nuclears. En la reunió entre el Consell de Seguretat Nuclear i Interior es va signar un protocol que preveu la comunicació immediata al Centre d'Emergències de Catalunya de qualsevol incidència a les centrals nuclears. En el marc d'aquest acord es va acordar l'elaboració de treballs tècnics per al desenvolupament de plans de protecció civil relacionats amb riscos nuclears i radiològics. Interior i el Consell de Seguretat Nuclear també han establert relacions de formació i intercanvi d'experiències per actuar en cas d'emergència. Segons Boada, l'objectiu és que la Generalitat pugui participar des de la planificació a la direcció del Pla PENTA, el qual afirma que necessita una modificació a fons per tal d'adaptar-lo als canvis administratius i de responsabilitats i millorar la seva eficàcia i eficiència. S'han de fer uns canvis administratius, per dir-ho d'alguna manera, perquè nosaltres tenim ara la Direcció General de Protecció Civil, que abans la tenia també els bombers, hem de fer que el grup logístic doncs, el dirigeixi la Direcció General de Protecció Civil i el grup d'actuacions, el grup operatiu, també el pugui fer els bombers, i al mateix temps, com que hi ha un desplegament dels Mossos d'Esquadra a aquestes terres, qui ha de liderar el grup de seguretat ha de ser els Mossos d'Esquadra i no la Guàrdia Civil com en aquests moments. També volem parlar, en aquest cas, amb el Ministeri i evidentment també amb el delegat Rangel, de que doncs, nosaltres puguem tenir les màximes competències possibles des de la col·laboració per tal doncs, de poder tenir, jo crec que nosaltres tenim una visió diguéssim molt més eficaç i eficient del territori. Nosaltres ja tenim una trajectòria de planificació de plans d'emergència importantíssim. Tenim una experiència com perquè nosaltres participar en aquesta, en la planificació i en la direcció, elaboració i direcció del PENTA. No? Creiem nosaltres que ha de tenir una modificació de fons, el PENTA. Jo creiem que és un pla que no ha adaptat els canvis que hi ha hagut en els últims temps pel que fa referència a les emergències, i en concret a les emergències nuclears, que creiem doncs, que haurien d'estar adaptades. No? L'alcalde de Vandellòs, Josep Castellnou, ha apuntat que aquest protocol signat entre el Consell de Seguretat Nuclear i Interior és l'inici d'una oportunitat per millorar els plans d'emergència existents. Castellnou ha reclamat una millora de la comunicació a totes les administracions i empreses implicades per tal d'informar de forma exhaustiva la població i aconseguir el nivell de confiança necessari per conviure al voltant d'una central nuclear. Este protocol que avui se'ns ha presentat, penso que és l'inici d'una oportunitat que tenim tots de millorar els nostres plans d'emergència. Existeix tot el que s'ha dit, els problemes d'informació, existeixen problemes de comunicació, tant per part de l'empresa com després totes les seqüències que es produeixen en un cas d'una emergència, una situació doncs, diferent de la central que impliqui una actuació per part dels ajuntaments. Per això, és bo el fet d'aquest protocol ens pugui permetre el revisar els nostres plans d'emergència, ens pugui permetre detectar aquestes mancances d'informació i d'alguna forma que ens puguem tots a treballar per cobrir a través d'informació o a través de simulacres o a través de simulacres parcials o a través d'informació a sectors diferents de la població aquest nivell de confiança que tots necessitem per conviure al voltant d'una instal·lació d'aquest tipus. L'alcalde d'Ascó, Rafael Vidal, també ha reclamat la necessitat de millorar la informació i la formació del conjunt de la ciutadania envers les nuclears i la seva realitat. I ha demanat a Boada que la Generalitat faci de transmissió de les carències actuals en els mitjans per garantir la seguretat. Els hem demanat també que facin ressò de les carències, de les necessitats, perquè evidentment ha quedat desplaçat tot el que fa, per exemple, 15 anys es va establir com a mitjans per dur a terme i assegurar la seguretat de la població en tot moment. Clar, tot això va variant, la població canvia,
el coneixement de la població també, la forma de conviure socialment també canvia i tot això s'ha d'anar actualitzant. Per tant, hi ha molt camí a recórrer aquí, no només perquè han canviat les coses, sinó perquè també han estat descuidades durant molts anys. I el que cal fer doncs, és posar el comptador a zero i el que sí està clar és que hi ha molta feina i aquí estem tots implicats. Així mateix, en la reunió que la Generalitat i els alcaldes de la zona d'influència de les centrals nuclears han mantingut a Tortosa, s'ha acordat fer una petició al Consell de Seguretat Nuclear per realitzar un simulacre general l'any 2009 amb la finalitat que esdevingui una eina de formació i informació per als ciutadans. Un tipus de simulacre que no s'hauria dut a terme des de la posada en marxa de Vandellòs 2 ara fa més de 20 anys. També hem quedat, o en tot cas aquest ha estat una de les respostes conjuntes, de que el 2009 seria l'any perfecte per fer els simulacres necessaris per donar la màxima informació i formació a la població. No? Ajuntaments de la zona d'influència de les centrals i govern de la Generalitat conjuntament farem aquesta petició perquè això pugui ser el 2009 un simulacre que ens deien que l'últim fa masses anys que s'ha fet, com perquè en una zona de risc com és aquesta, el simulacre, com fem amb el risc químic, com fem sovint amb el risc químic, sigui una eina d'informació i de formació i que és molt valorada per la ciutadania. Boada també ha explicat que la Generalitat ha exigit a les empreses encarregades de l'explotació de les centrals nuclears que siguin més transparents i duguin a terme accions i inversions per minimitzar el risc. Una petició que hauria estat ben rebuda per part d'Endesa, que s'ha compromès a elaborar un pla estratègic dins l'any 2008. Amb tot, Boada ha advertit que tot i que la Generalitat no té competències per renovar llicències per explotar les nuclears, sí que té opinió i que depèn de la reacció d'aquestes empreses que la faci valdre o no davant el govern de l'Estat.